Jo, com que aquest Sant Jordi no puc sortir a passejar i comprar llibres, el que faré serà llegir els que tinc pendents i rellegir algunes obres que em vinguin de gust. Us recomano que feu el mateix. Doncs passarem aquest Sant Jordi al sol, al balcó, esperant a veure si les gavines ens porten algun llibre per signar. Passarem en família i intentarem, doncs, ser feliços amb el que tinguem i amb el que puguem, no? També, doncs, m'agradaria animar-vos a continuar, doncs, creant, llegint, no? Escrivint. Celebraré aquest Sant Jordi tan insòlit impartint el meu taller d'escriptura creativa que es foti el corona. És a dir, un parell d'horetes amb els meus alumnes per Skype, compartint escriptura, compartint lectures, debatent sobre llibres, fent tot això que tant ens apassiona. Aquest taller l'estic fent al llarg de tot el confinament i encara quedaran dies. Per tant, si us voleu apuntar a aquesta aventura, escriviu-me un mail. Primer de tot, desitjar-vos un molt bon dia de Sant Jordi, encara que sigui tancadets a casa. Ves quin remei. Per tant, doncs, un dia idoni per dedicar-lo exclusivament a llegir, que és l'altra banda de passejar i comprar llibres. Després ve la lectura. Nosaltres, a més, també felicitarem a tots els 800 amics de Can Ballerià, aquesta masia que teniu aquí darrere, que és el centre cultural on fem les nostres activitats. Jo aquest Sant Jordi confinat el penso celebrar recomanant llibres que m'hagin agradat molt. Us suggereixo que apunteu algun títol i quan puguem celebrar Sant Jordi de debò, correu a comprar-ne un en una llibreria. Tant les llibreries com els autors i autores d'aquí estem en perill d'extinció. Per tant, compreu a llibreries d'aquí i literatura quilòmetre zero. Aquest any, per Sant Jordi, ens quedem a casa. És el que toca fer. No sortiré al carrer a passejar, ni a triar llibres, ni a escollir les roses més boniques per a les persones que més m'estimo. Serà un Sant Jordi tan especial i tan diferent dels altres que el recordarem sempre. Però tot i les limitacions d'aquest confinament, no vull deixar de celebrar-lo. Passejaré amb la família pel passadís de casa, m'aturaré a remenar les prestatgeries de la meva biblioteca a veure què hi trobo, aquell llibre que fa tants anys que vaig llegir, o aquell altre que ni tan sols recordava que tenia, i també regalaré llibres i roses, llibres que ja havia comprat abans o els que he encarregat aquests dies a través de la iniciativa Llibreries Obertes. I roses, moltes roses virtuals, roses que després, tan bon punt en tinguem l'oportunitat, bescanviarem per unes altres de debò. El dia del llibre, ja que no podem sortir, em quedaré a casa i llegiré per partida doble, com cada dia, però encara més. Aquests dies tancats a casa, els lectors hem pogut redescobrir la màgia de la lectura, aquest poder que té de fer-nos anar ben lluny, sense moure'ns del sofà. També un parell de recomanacions literàries per a aquests dies tan imprevisibles que vivim. Són els 2 últims llibres que he llegit confinat a casa i me'ls hem passat en un 3 i no res. L'esperit del temps, de Martí Domínguez, Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any 2019, i El monstre de la memòria, de l'escriptor israelià Yishai Sarit, en una traducció excel·lent de la Roser Lluc. Ànim de tothom, siguem optimistes i solidaris i sobretot cuidem-nos molt. Salut i bon Sant Jordi. Us explicaré per què em serveixen a mi llegir. Llegir em serveix per aprendre, per comprendre'm millor, per distreure'm, per riure, per plorar, per no estar mai sola. En definitiva, llegir em salva de tot. I un llibre que està molt bé, que jo sempre recomano, per exemple, és La balada del cafè trist, de la Carson McCullers, no? També, si me demaneu un consell per escriure, jo només us diria que escriviu molt i publiqueu poc, d'acord? Aquesta seria, bàsicament, la meva resposta. Jo us recomano que rellegiu Pere Calders, perquè us posarà de bon humor, perquè llegir segons quines obres molt catastròfiques o que parlin de pandèmies o que parlin de coses molt fosques, a mi personalment no m'ha anat gaire bé per el meu estat d'ànim i en canvi estic rellegint Pere Calders i m'està reconfortant d'alguna manera i fent somriure en molts moments. Com a escriptor, el missatge que us vull donar és que la lectura ajuda a superar l'ensopiment i la tristor. Jo estic rellegint aquests dies. Us en dic 2. David Lodge, Intercanvis, un clàssic de les novel·les de campus, una humorada i una sàtira contra la universitat, per no oblidar-me'n, i el llibre de Desassossec, de Fernando de Pessoa, amb el títol ja està tot dit. Els llibres que m'agradaria recomanar-vos són aquests 2.
el de la Núria Prades, que acaba de sortir, i el de la Montserrat Roig, Digues que m'estimes, encara que sigui mentida, que és precisament un clàssic.